Per nosaltres és molt important i sobretot pels membres ja més majors de la família que van viscut sempre i clar, i ara aquest reconeixement any darrere any va creixent, va venguent més gent, per tant això els fa sentir molt, molt orgullosos de mossèn Alcover, perquè és una cosa, és una persona que i la seva història que l'han viscuda sempre des de petits. Un home que va ser molt caparrut, molt cabota, però molt convençut de defensar les seves idees. I nosaltres hem de ser hereus d'aquesta defensa, de ser que la nostra llengua catalana és una llengua de cohesió i una llengua que serveix per tot, per fer cultura, però també per anar al metge. Gràcies, Margalida. Donem ara la paraula a la família de mossèn Alcover. Oh, Déu meu. Realment és una imatge, era, per aquest exemple que m'ho donau de dona intel·ligent que estima qui és. Gràcies. El Covid del batxillerat musical, que avui de matí ja mos han delectat amb un parell de peces musicals.